Homenatge al circuit de Montjuïc, obra d'Enric Satué. Al costat del Museu Olímpic es va instal·lar l'homenatge al circuit de Montjuïc, circuit urbà on van fer-se les curses del Gran Premi d'Espanya de Fórmula 1 i les 24 hores de motociclisme de Montjuïc, fins al seu tancament cap a l'any 1986. Degut a problemes de seguretat i a la construcció del circuit de Montmeló. Aquesta obra és creació d'Enric Satué, autor també del Passeig de la Fama de l'Esport, entre el Museu Olímpic i l'Estadi Olímpic Lluís Companys. En aquesta placa hi ha una llista dels guanyadors d'ambdues competicions en els anys en què el circuit de Montjuïc va estar en servei. Junto al Museu Olímpico se instaló el homenaje al circuito de Montjuïc, circuito urbano donde se realizaron las carreras del Gran Premio de España de Fórmula 1 y las 24 horas de motociclismo de Montjuïc, hasta su cierre en el año 1986 debido a problemas de seguridad y a la construcción del circuito de Montmeló. Esta obra es creación de Enric Satué, autor también del Paseo de la Fama del Deporte, entre el Museu Olímpic y el Estadi Olímpic de Lluís Companys. En esta placa existe una lista con los ganadores de ambas competiciones en los años que el circuito de Montjuïc estuvo en servicio.